Sí, moltes gràcies per la confiança altre cop, depositada en mi, i res, vinc amb moltes ganes de portar el meu granet de sorra a tirar l'equip endavant en una situació difícil. Per sort o per desgràcia tenim més temps per treballar que altres vegades i intentarem treballar el màxim possible per aconseguir l'objectiu. Sí que coneixes la majoria de la gent, no? Sí, gairebé tota la plantilla, excepte 3 o 4 jugadors, això és un avantatge. De cara a altres entrenadors o de cara a altres moments, poder conèixer tota la plantilla ajuda molt perquè només recordant 4 conceptes ja agafen un tipus o la base del que volem jugar. En 3 dies ja te restrenes un altre cop, no? Contra el Peñacerrada. Doncs sí, rival molt difícil, un equip molt competitiu, ben treballat, té les coses clares, sap a lo que juga i serà molt difícil. Haurem de córrer igual o més que ells per poder guanyar el partit. I l'última, continues vinculat a la nostra base? Sí, és una cosa que no vull deixar de fer, és vocacional, sempre he pensat que els nens és on ha d'haver-hi els millors formadors i és una cosa que crec que a mi m'aporta molt a nivell espiritual i crec que ajudo molt als jugadors joves a ser un exemple de veure com l'entrenador del primer equip pot entrenar a la base.